per a incrementar la convivència. Però no us cap dubte que hi ha coses que són dubtosament constitucionals i, naturalment, n'hi ha una forma d'arreglar això, que és només que respectar les competències entre les comunitats autònomes i l'Estat. No és cap de drama que un estatut que proposa una comunitat autònoma, al passar per el Congrés i per el Senat, s'adapti a la Constitució i a l'interès general, perquè això és el que la Constitució li encomana a les coses, perquè això és la forma de desenvolupar els estatuts i perquè això és la forma que hem adoptat tots per a conviure en pau i en llibertat. I per tant, funciona el sistema, les coses estan garantitzades i assegurades i no n'hi ha, com tots sabeu, ninguna possibilitat de la ruptura de l'Estat, perquè ben al contrari, quan les coses s'atenen, quan se reformen les coses que se tenen que reformar i sobretot quan després de més de 25 anys d'Estatut d'Autonomia sabem com tenen que funcionar, és evident que les reformes contribueixen a garantir la continuïtat del pacte democràtic i no a trencar res, ni molt menys l'estat d'Espanya.